Hola, seguidors de Festa en Festa. Avui estem en un dia especial. És el dia de la Mare de Déu dels Desemparats i anem a fer un especial que anem a estar durant el dia d'avui i el de demà fent un homenatge a la nostra Ge Perudeta, a la patrona de tots els valencians. Per primera vegada oferim aquest especial a tots els nostres seguidors des d'ací, des d'esta plaça Major de Benifaió, a través dels nostres canals oficials. Demà, la nostra càmera estarà també als actes més importants del dia. Madre de España, sol de Valencia, tu paz bendita, vuelva a reinar. Paz en los campos, paz en los mares, paz en los pueblos, siempre la paz. Serà ara la peregrinació. Anem a buscar i trobar a la Mare de Déu en companyia de tots. No anem a soles, anem acompanyats tots, formant La funció és acompanyar a la marxa que van a realitzar veïns de Benifaió, de pobles al voltant, a la Basílica de la Mare de Déu. Saps? Nosaltres ens acompanyem per la carretera, anem davant i darrere, cotxes d'equipatge en llums perquè ens veguen, igual els vehicles que venen de per davant que per darrere, hasta més o menys plegarem a Silla, soparem en Silla, després eixirem per la carretera antiga de València, la carretera d'Albacete que dèiem antes, continuarem per ell hasta Catarroja. A Catarroja pararem i farem un xicot de refresc ja hasta que pleguem a la Creu Coberta. En la Creu Coberta, el carrer Sant Vicent. Allí ja, nosaltres ja parem allí i se'n tornem arrere. Saps? La gent que porten els bultos, les motxilles en el cotxe este, agarraran les seues motxilles i ells ja continuaran hasta València. Nosaltres allà se'n tornem per a casa i si fa falta portar-nos darrere a alguna persona que no pot continuar per lo que siga, perquè no se senta bé o li fa mal els peus, doncs la carregarem i la portarem fins a casa. I a Silla, de Silla a Catarroja, Catarroja Alfafar Benetússer, València, fins a la Mare de Déu. Més de 20 anys. Més de 20 anys. 124. N'hi ha gent que entra a la descoberta, n'hi ha gent que s'espera i s'espera la missa d'infants de les 8 del matí i n'hi ha gent que se'n torna, n'hi ha de tot.